Tant ànim per al matí, no es pot suportar, Hem aprofitat també aquest projecte del Plan for the Planet amb el Fèlix, que és aquest noi alemany, que és una mica la motivació que ha ajudat en aquests diferents nanos d'institut a activar tot aquest tema de voler plantar arbres. L'objectiu és plantar 1 milió d'arbres a Espanya i en això estem. És important que tinguin una connexió amb la natura, ja que a la ciutat no tenen la possibilitat, que tinguin una miqueta de coneixements de realment què és el que ens envolta, que prenguin consciència. Si hi ha una cosa que no ens en donem compte, la crisi també és ambiental, no només és econòmica. Són joves que ja sabien més o menys el que venien, trobo que no s'ho esperaven així, s'esperaven alguna cosa, jo crec, més avorrit, i ha sigut algo tot molt dinamitzat i crec que realment servirà perquè vegin que d'ecologia se'n pot parlar de forma divertida i que amb jocs o amb cançons o amb xerrades en grup, així com estem fent amb treballs en grup, realment pots conscienciar la gent i pots obtindre uns objectius i uns resultats. Estàs en un entorn que tothom pensa més o menys el mateix i opina que s'ha de fer alguna cosa al respecte, doncs està molt bé, fa despertar la gent. El tema de la cooperativa surt d'un projecte que fomenta la Fundació Príncep de Girona. És un projecte d'emprenedoria. Nosaltres el que hem procurat amb aquesta cooperativa és que els alumnes, quan redacten el que són els estatuts, pensin en alguna finalitat social. Aquesta finalitat social és justament el fet pel que estem aquí avui a Can Toni Gros, que és el tema del projecte del Plan for the Planet. 1, 2 i 3! Home, és una idea impressionant i és impressionant que un nen així, de passar a fer una exposició oral a l'escola, hagi pogut tenir tant d'èxit. Doncs ho trobo increïble, que un nen així tan petit hagi fet moure tot el món. Sí, ha de ser un personatge curiós, home. És gent així tan desperta, tan viva, amb 14 o 15 anys, n'hi ha pocs. I ens estrenem ben fort mentre